Benvinguts! Avui estem al buidatge d'enquestes i tenim per ajudar-nos a l'Aio. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Voldríem saber els resultats que han tingut les enquestes a l'APS i la primera pregunta és: s'ha pogut impartir les classes d'informàtica a persones adultes que s'han matriculat? Doncs la majoria sí, hi ha hagut 14 persones que sí que han pogut i només 6 que no han tingut dificultats. Passem a la segona pregunta. La segona és: hi ha hagut algun problema en aquestes classes? Quin o quins i si s'han pogut solucionar? Doncs n'hi ha hagut 4 persones que han tingut problemes i bàsicament era dificultat de comunicació amb l'alumne, o sigui, desconeixement de la llengua i la falta de contingut, va sobre temps. I només 16 persones no han tingut cap problema. La tercera pregunta seria saber 10 coses que s'hagin après, tant d'informàtica com 5 més com a persona. Doncs mira, n'hi ha hagut 9 persones que no han après res. N'han après molt 3 persones, com per exemple les parts de l'ordinador, i hi ha persones que han après poc. I com a persona, doncs n'hi ha hagut 8 persones que no han après res, i com se senten els professors, n'hi ha hagut 3 persones, i la paciència i l'educació n'hi ha hagut 8 persones. Passem a la pregunta 4. El que has fet en aquest projecte és aprendre un seguit de coses, informàtica, expressió oral, d'una manera diferent, sortint de les classes convencionals i fent un servei a la comunitat. Sincerament, qui s'aprèn més? Menys o igual d'aquesta manera? Doncs mira, n'hi ha hagut respostes que han dit que és un aprenentatge agradable i que no n'han après tant menys. I n'hi ha altres que s'aprèn molt, com ara els adults, que han après bastant, de no saber res, ara ja en saben com navegar i tot allò. I doncs això, que en general a la gent li ha agradat. Molt bé. La cinquena pregunta seria ja una pregunta per al futur de l'APS. Seria, de cara al proper curs, quines coses la gent canviaria o com ho milloraria? Doncs la majoria diuen no fer tantes hores o menys coses de temari perquè no dona temps. I les altres en general han dit que res i ja està. I la sisena, i ja per acabar, seria proposar altres serveis comunitaris a més de l'alfabetització informàtica. Dir 4 coses, 4 idees de serveis per aprendre coses de les assignatures que vulguin i que heu de fer un servei a la comunitat al mateix temps. Doncs, segons els que hem fet l'APS, el que es podria afegir seria plàstica, anglès, mates i música. I ara com un esport, ping-pong o si no res. Moltes gràcies per col·laborar en la millora de l'educació i espero tornar-te a veure. Toma 7, escena 190. De cara al proper curs, quines coses canviaries? Com milloraries? La resposta diu: els alumnes proposem que altres promocions es redueixin les hores a nivell global per torn i nivell d'hores setmanals de classe, 1 hora i mitja. Tindrem que organitzar, preparar millor les classes i que el servei fos opcional. La pregunta 6. Podem proposar altres serveis comunitaris? A més de l'alfabetització informàtica, digues 4 coses de serveis diferents que t'agradaria que organitzessin. Tenint en compte que més d'aprendre coses de les assignatures que vulgueu i que heu de fer un servei a la comunitat al mateix temps. La resposta: de cara als propers anys, creiem que el projecte podria desglossar-se en diferents opcions com ara classes inicials de català i anglès, aprendre programes informàtics com ara presentacions i vídeos, anar a parlar amb gent gran, donar classes a nens petits i per a alguns companys no farien el projecte. I aquestes han sigut les preguntes 5 i 6 i seguim amb l'efectivament. A esto Sebastián le he hecho la pregunta 6 y le he hecho más o menos bien. Propostes de millora per l'APS. Editors. Va dirigit a gent gran que vol aprendre a retocar fotografies o vídeos. Ensenyaríem el nivell bàsic. Algun subapartat seria fotografies, Photoshop, Jing, etc. Vídeos, Sony Vegas, Camtasia, etc. I també oferiríem els treballs de programari cap a gent dirigida que vol aprendre a fer servir el programari de l'ordinador
o del telèfon mòbil. I doncs el nivell que oferiríem és bàsic i algun dels programaris que ensenyaríem serien el Word, l'Excel i el PowerPoint per l'ordinador. I doncs també oferiríem aprendre a fer llengües, o sigui que va dirigit a gent gran que vol aprendre a comunicar-se en diferents idiomes que es facin en el centre. El nivell que oferiríem és inicial i els idiomes que oferiríem seria català, anglès, castellà i l'alemany, però l'alemany seria a nivell molt bàsic.